Setmana brutal. El dimecres teníem resultats de Micron que revivien aquesta eufòria, aquesta bombolla de la intel·ligència artificial després d'unes hores de dubtes, no? De si seria capaç d'arribar a aquestes altíssimes expectatives que hi havia. Va efectivament superar, no només igualar, sinó superar aquestes expectatives. Es va, per tant, tornar a inflar aquesta bombolla, es va tornar a inflar aquesta eufòria, però ahir divendres, Martí, per tancar la setmana, a última hora vam tenir una notícia que alguns potser s'esperaven, però que sí que va sorprendre molts inversors, que és que OpenAI va anunciar o va refredar, de fet no ho va anunciar directament, sinó que es va com mig filtrar o es va especular amb la possibilitat de que puguin posposar a l'any 2027 la seva IPO, aquesta famosa sortida a borsa, que inicialment s'havia parlat de que es podia produir aquesta tardor, més o menys en paral·lel amb la d'Anthropic, que és el seu gran competidor. I ara mateix sembla que aquesta opció s'està refredant, no, Martí? No sé si tu t'ho esperaves, si creus que és fins a un cert punt positiu, que això també pugui demorar-se una mica, i què et va semblar aquesta notícia? No m'ho esperava, no. Ni jo ni la gran majoria del mercat crec que ens esperàvem. Tots donant per suposat que el 2026 les tres grans empreses del moment, com són Anthropic, OpenAI i SpaceX, estarien a borsa a finals de 2026. No ha passat, i no ha passat perquè el CEO d'OpenAI, Sam Altman, està veient incertesa amb el que ha passat amb la sortida de borsa de SpaceX i ell el que vols quan surts de borsa és tenir una certesa suficient per captar capital, un mínim de capital, com a mínim, per garantir les teves futures inversions, etc. I donat el panorama actual, que hem vist que SpaceX va obrir a 135, se'n va anar a més de 200 en una setmana, aquesta setmana la veiem que tancava a uns $150 per acció, i sumat a que Anthropic també serà un molt fort element que captarà liquiditat al capital, OpenAI ha decidit traslladar aquesta nova sortida de borsa 2027 i crec que ningú s'ho esperava, honestament. La majoria del mercat s'esperava que sortís aquest any i això només suma a la incertesa al voltant d'aquestes noves tecnologies, de les noves empreses, que com de viables seran, perquè OpenAI a dia d'avui no és una empresa rendible ni viable, ni molt menys. No para de perdre diners. Clar, jo crec que aquí has donat a la clau, no? Vull dir que al final és un problema sobretot de liquiditat. O sigui, la IPO de SpaceX s'està veient com està drenant el mercat d'una manera bestial i això de fet està tenint un impacte també, no? En els preus que veiem d'accions de moltíssima qualitat, que n'hem parlat moltes vegades en aquest podcast, que estan ultra castigades, no només per una falta de liquiditat, però és un dels elements que també està sumant a la causa, no? Llavors, clar, plantejar tres IPOs tan grans en un mateix any, quan també tenim aquest problema de liquiditat ara mateix al mercat, crec que és un risc. Hem de pensar que OpenAI també, el seu objectiu és d'arribar a una valoració d'1 trilió de dòlars, un trilió, que és una bestiesa absoluta. I clar, i aquí hi ha molts inversors privats que han estat invertint en aquestes rondes de finançament prèvies que també han entrat a valoracions de 700, 800 bilions i que evidentment que també volen veure, no? Que realment aquesta operació funcioni, no? Llavors, és això que dius, tenim un problema de liquiditat, tenim un problema de que les expectatives són molt altes, hi ha molts interessos aquí al mig posats, i com tu deies, els números no són bons, els números d'OpenAI no són bons. De fet, a principis de juny es van filtrar les dades els seus números, no? Aquests números que van haver de presentar a la SEC per tal de poder optar a fer aquesta sortida a borsa, a fer aquesta IPO, i clar, és que són uns números realment que qualsevol altra empresa no els hi acceptaríem, no? De cap de les maneres, no? O sigui, estem parlant de que l'any 2025 van tenir 13.000 milions d'ingressos, però 20.000 milions de pèrdues operatives. Ja no parlem del benefici net, que està totalment enfonsat, no? Vull dir que és una empresa que perd molts i molts i molts diners. No hi ha cap altra empresa al món que perdi tants diners com OpenAI, no? Llavors, clar, amb aquests números, intentar optar a una valoració tan elevada que t'està posant al nivell de les millors empreses del món, no? Del top 10 d'empreses del món, és evident que és molt arriscat i hi ha molts interessos aquí darrere que no els hi farà cap gràcia que aquesta operació no surti bé, no? Llavors, segurament és una opció prudent que això es posposi l'any 2027, però sí que jo crec que llença un missatge de que aquest avenç de la intel·ligència artificial no està anant tan bé com alguns s'esperaven, no? No sé si estàs d'acord o no. Sí, molta incertesa. Molta incertesa amb OpenAI, amb la intel·ligència artificial.
I no ho dic jo, no ho diuen els grans bancs, sinó que ho diu la borsa mateix. Veiem que les grans megascalers, les grans empreses tecnològiques ja no estan a màxims, ni molt menys, estan molt lluny de màxims. Micron sí que està a màxims, SanDisk sí que està a màxims, perquè estem parlant de dues empreses que estan en el sector que està en auge o de moda. Ara repassarem els números els recents resultats de Micron Technologies. Però la resta de megacaps no estan a màxims. Hi ha molta incertesa, ho portem dient moltes setmanes en aquest podcast. El fet que aquests grans projectes d'intel·ligència artificial la idea sigui financiar-los a través de noves emissions de deute i noves emissions d'accions, no agrada al mercat. I sumat a una pujada de tipus, veiem que la borsa, pels que seguim la borsa dia a dia i tinguem una cartera que ens agradi traquejar-la setmana a setmana, veiem números negatius, que és producte de la desconfiança del mercat en aquestes noves modes. Sí, parlaves dels resultats de Micron, aquesta és una de les altres notícies de la setmana, no? Sense cap mena de dubte, uns resultats que molta gent també esperava i que havien de servir una mica de termòmetre per també calcular, no? Bueno, quin és l'estat d'opinió i quin és l'estat de salut d'aquestes empreses que venen, recordem que són empreses que estan molt reescalfades, o sigui, Micron ha fet una pujada del 800% en el darrer any, és una cosa totalment insòlita i que és, com hem comentat altres vegades, és molt poc habitual en borsa veure aquest tipus de pujades. I clar, les expectatives eren molt i molt elevades, no? I el risc de que si la cosa no anava a la perfecció es pogués desplomar l'acció i de retruc, no? Per arrossegament també la resta d'accions d'aquest sector era molt elevat. I realment jo crec, vaja, contràriament al que molts esperàvem, i m'incloc, l'empresa va presentar uns resultats no només a l'alçada d'aquestes expectatives enormes, sinó molt per sobre, no? D'aquestes expectatives. Realment és bestial. O sigui, perquè ho tinguem en compte i segurament poca gent sabrà o sabrà entendre la magnitud d'això, però clar, és que estem parlant que els ingressos han pujat un 346% i el benefici net un 1.400%. O sigui, s'ha multiplicat per 15 el benefici net d'aquesta empresa. Clar, és això, expectatives altíssimes, Martí, que s'han superat, no? S'han superat i ho veiem que quan es van anunciar resultats, crec que va ser el dimecres o dijous, Micron Technologies disparada, superant màxims històrics, amb més de 1.200, crec que quasi que va arribar als $1.300 per acció. Quan ho deies tu, fa un any, no arribava ni als 100 ni als 200. Són noves modes, però és que al mercat no només li agrada que els beneficis per acció estiguin augmentant de manera exponencial en l'últim any, sinó que el mercat es creu que aquest augment de beneficis persistirà en el temps. Perquè si no pujaria aquesta valoració d'aquestes empreses a curt termini. En la meva opinió, els grans bancs, els grans inversors i els inversors més retail compren Micron davant d'aquestes pujades perquè creuen que aquest poder que tenen davant amb el cost dels productes de memòria que estan impedint l'usuari persistiran en el temps i que podran seguir venent els seus productes molt més cars del que estaven fent fins ara, amb uns marges elevadíssims que tenen conseqüències pel consumidor final, com nosaltres, que just ara ho comentarem. I el mercat es creu que això persistirà en el temps, no només Micron Technologies, sinó SanDisk, també una empresa. És que Micron Technologies, no oblidem que és més d'un trilió de dòlars, com has dit tu, i la gran majoria de gent a Espanya no coneix aquesta empresa. És una bogeria. Com vas dir tu aquesta setmana, grans moments per estar invertit a borsa davant d'aquestes noves dinàmiques. Exciting times. I el que dèiem és que SanDisk també no para de pujar, les següents setmanes anunciaran els resultats. Estarem pendents en borsaires, encara que sigui durant l'estiu, de l'anunci de resultats del juliol davant del segon quadrimestre de resultats. Veurem si els grandíssims resultats al voltant de la intel·ligència artificial segueixen sent tan bons al Q2 igual que al Q1, o millor que l'esperat, com ha sigut Micron Technologies. Però jo crec que ens hem de parar a pensar i avaluar per què una companyia que fins ara no tenia aquests guanys és capaç de reportar una multiplicació dels seus guanys de per 15, de per 10 en un any.
I els diners, al final, si tu els guanyes és perquè algú altre els perd. Si tu els teus mans els amplies, si guanyes un 80% més, és perquè estàs apretant el, la gent que t'està comprant aquest producte. I és que aquesta setmana hem vist notícies de que Apple pujarà preus en la gran majoria dels seus productes, excepte iPhone i AirPods, però en tots els MacBooks que us pugueu imaginar, pujaran més de $100, més de $200 per producte als seus preus. I ja Tim Cook va sortir i va dir que en els seus 40 anys com a CEO mai havia vist que els preus de la memòria pugessin de la manera que ho estan fent. I és, honestament, i simplement perquè poden pujar d'aquesta manera, perquè hi ha un coll d'ampolla, hi ha un interès molt elevat pels productes de memòria i Micro guanya molts diners, però Apple perd diners, perd marge i el que fa Apple, que és el segon esló de la cadena, és pujar el preu i apretar el seu consumidor final, que ets tu, o que soc jo, i que acabarem pagant els productes d'Apple més cars. Al final és això. I Microsoft igual. I Microsoft ja va anunciar el dia següent que Apple ho fes, que va ser dijous, que pujarien els preus de les consoles Xbox, que ja de per si són consoles que no guanyen diners, només guanyen diners amb el negoci de la Xbox perquè comences a comprar jocs, comences a comprar subscripcions, etc. I ara per si eren negocis o vendre la Xbox que et donava guanys negatius, tot i així van haver de pujar preus per guanyar, per perdre una mica menys de diners. És una bogeria. Què està passant al mercat i l'anirem seguint des de Bussaires. Sí, exacte. O sigui, crec que la paraula aquí és escassetat, no? És el que has dit tu. Vull dir, al final poden sorprendre molt tots aquests números, però tenen una explicació senzilla, que és que amb tot el tema de la intel·ligència artificial i d'aquestes construccions massives de centres de dades, doncs aquestes empreses se n'estan aprofitant i estan pujant el preu de les memòries i dels xips. I això, com dius tu, està tenint un impacte també en altres empreses que formen part de la cadena, no? O en clients de tots aquests xips i de totes aquestes memòries que ho necessiten per coses que no tenen res a veure amb la IA, segurament, però que també, no? Que també precisen de tot aquest equipament. I això, com deies, bueno, és més llenya al foc de la inflació, no? Vull dir que qui ho acabarà pagant, òbviament, és el consumidor final. I, de fet, aquesta setmana Apple també, quan es va anunciar aquesta pujada del 25% del preu dels Macs i dels iPads, es va desplomar en borsa, no sé si un 7 o un 8%, una cosa així. Llavors sí que va recuperar una mica, però vaja, hi ha molta preocupació per aquest tema. És això, les dades impressionen molt fins que veus això, no? Fins que veus que realment per què han pujat, per què s'ha multiplicat per 8 o per 9 aquesta acció concretament, o per què s'està multiplicant per 10 SanDisk? Doncs perquè els seus beneficis estan disparats. Els seus beneficis i els seus ingressos estan més disparats que mai, i al final el preu de l'acció, fixa-t'hi que, clar, jo veig molts de tuits, no, que diuen no, és que aquestes accions no estan cares realment. Si ho mires des d'un punt de vista de valoració, no estan cares perquè aquest augment de preu que s'ha produït és perquè segueixen els beneficis, no? Perquè el preu segueix els beneficis. I sí, efectivament, però també es pot fer una lectura negativa d'això, en el sentit que les valoracions no siguin altes vol dir que el mercat tampoc està disposat a pagar una prima per aquestes accions, no? O sigui, està pagant el que et diuen els seus beneficis, no? O està pagant en base a aquest augment de beneficis, però no està pagant. Em sembla que Micron està un per 8, o un per forward 8, o sigui, és ridícul realment. Si mires per per, és molt baixa la valoració de l'empresa, però sí que, clar, això a mi el que em diu és que l'inversor no està disposat tampoc a pagar un premium per aquesta empresa com el paga com tradicionalment l'ha pagat per empreses com Visa, com Mastercard, com Microsoft, no? Empreses de molta més qualitat, molt més segures, amb models de negoci molt més provats, no? Llavors, què m'està dient això? Que la gent, no sé fins a quin punt confia en el futur d'aquestes empreses, o sigui, clar, Micron, una altra de les coses que no hem comentat que va agradar molt dels resultats que va presentar el dimecres és que el guidance que va donar pel proper trimestre va ser també molt bo. Em sembla que es preveu un augment d'un 1.000% més, no? Vull dir que estem parlant de que ara mateix aquesta empresa està en un moment brutal, però sí que és veritat que està donant guidance només a un mes vista, a un trimestre vista, perdó. I tots els analistes el que coincideixen en dir és que a partir de l'agost del 2027 la cosa refredarà. O sigui, la demanda refredarà perquè no hem d'oblidar que això és un negoci cíclic i, per tant, tota aquesta inversió que s'està donant en memòries i en xips no serà eterna, no? Sí que segurament tindrà un punt menys de ciclicitat de la que s'esperava i això també
bueno, és el que també podria estar al darrere del fet que la gent confia un punt més en aquestes accions, en aquestes empreses, però segueix sent un negoci molt cíclic. Llavors, a partir de l'agost del 2027, això refredarà. Això es refredarà. I tinguem en compte que el mercat sol descomptar el futur a 6-8 mesos vista. Llavors, si fem números, veiem que realment de mesos bons en borsa per a aquestes empreses potser queda fins a final d'any o fins al gener-febrer i llavors jo crec que veurem un retrocés. No sé si estàs d'acord, no sé si creus que la febre seguirà, si creus que realment aquesta ciclicitat que tenien fins ara aquest tipus de productes es superarà perquè la demanda serà tan brutal no? I aquesta intel·ligència artificial i tots aquests centres de dades s'hauran de mantenir. No sé si creus que poden tenir a partir d'això, no? D'aquí 6 mesos, 8 mesos, si podem veure ja un retrocés amb aquestes companyies. Ja no només en el preu de l'acció, sinó també en els seus marges i en els seus ingressos i en els seus beneficis. Sí, sí, sí. A curt termini, l'augment exponencial de beneficis no és sostenible de cap manera. Jo crec que hi ha aquesta acceleració de beneficis, l'acceleració dels guanys d'increment de beneficis es reduirà ja al Q3 respecte a el que s'espera versus el que reporta l'empresa i ja de cara a Q4 jo crec que ja estarem veient que aquests beneficis s'estanquen si no es comencen a baixar. Per què? Perquè desenvolupar tota la cadena d'infraestructura que et dona accés a produir aquests productes de memòria que són d'una tecnologia més o menys bastant alta, tardes temps. I el que veu el mercat és, o el que veuen la competència és que si es gasten diners avui per d'aquí un any tenir una cadena d'infraestructura que et permeti vendre aquests productes, llavors podràs fer la competència a empreses com Micron, a empreses com DAS, com SanDisk, baixar preus i guanyar volum de ventes, i tot i així seguir guanyant molts diners, i a final d'any jo crec que ja es començaran a fer públics que ja no és només Micron, ja no és només SanDisk que poden vendre aquests productes a gran escala, sinó que hi ha altres empreses que li poden fer la competència i això, per oferta i demanda, durà que els preus de la memòria a llarg termini no siguin tan alts com els estem veient ara i que la valoració d'aquestes empreses es corregirà, però tot i així, ho deies abans, Micron està un forward pair molt alt, però perquè en aquest forward pair estàs utilitzant un creixement que en teoria és infinit del creixement que ha tingut els últims mesos. I aquesta no és una assumpció que es pot utilitzar a llarg termini, segons els arguments que acabo de donar. Però el PER potser sí que es manté a nivells dels que està ara. És a dir, veure en el futur un Micron Technologies amb preus per acció de $1.000 per acció, és a dir, una empresa que sosteniblement està per sobre d'1 trilió de valoració de market cap, ho veig viable. No que segueixi pujant, però sí que es mantengui com a gran referència del sector. Sí, bueno, ho anirem veient, no? Jo crec que ja... Aquí ja sabeu que a mi sempre m'agrada ser un punt més prudent. Aquesta setmana també hi havia, que se m'ha oblidat comentar-ho abans quan parlàvem d'OpenAI, hi havia un paper de Goldman Sachs que em va cridar molt l'atenció, que deia que només un 10% de les empreses, quan se'ls hi pregunta, són capaces de posar un sol exemple, un sol exemple de com la intel·ligència artificial ha augmentat la seva productivitat. Només un 10% de les empreses. Però no us ho perdeu, només entre un 1 i un 2% són capaces de quantificar aquest exemple en beneficis, no? En beneficis reals. O sigui, si un 10% són capaces de detectar alguna àrea en la que la intel·ligència artificial els hi ha millorat, no? Ha millorat el seu negoci, però d'aquest 10%, entre un 1 i un 2% només, aquesta millora es tradueix en també una millora de beneficis reals per a l'empresa, no? I parlaven també en l'anterior capítol, en l'anterior programa, de com hi ha empreses, no? com McDonald's, com Starbucks, com Uber, que estan retallant inversions i projectes en intel·ligència artificial perquè estan veient que realment no tenen l'efecte desitjat, no tenen els beneficis desitjats. I clar, també hem de tenir en compte que en un moment que la inflació seguirà estant disparada, no? Perquè en parlàvem també, no, la setmana passada de com cada vegada més el mercat està descomptant que hi haurà un augment de tipus d'interès. De fet, es parla de que poden haver-hi fins a 3
augments de tipus d'interès als Estats Units aquest 2026, en el que queda d'any. Llavors, clar, això és encara més, és afegir més llenya al foc de la inflació, és dificultar encara més per totes aquestes empreses que no tenen res a veure amb la intel·ligència artificial, però que poden ser potencials clients de models d'intel·ligència artificial o de sistemes d'intel·ligència artificial, és dificultar-los encara més les coses, posar-los encara més pressió sobre els marges, no? Sobre els beneficis, sobre els ingressos, i clar, a la que hagin de retallar, a la que hagin de retallar despeses, el primer que retallaran jo crec que serà això. Llavors, hem de ser molt curosos també perquè parlàvem, no? Que OpenAI des del febrer està perdent adopció entre les empreses i jo és que crec que ara mateix hi ha moltes empreses que en aquesta fase, jo no dic que en un futur la cosa pugui millorar, però en aquesta fase crec que hi ha moltes empreses que encara no saben com aprofitar la intel·ligència artificial, no saben com monetitzar-la, no saben com traslladar-la, traduir-la en beneficis reals, no? I si segueix havent-hi pressió sobre els marges, si segueix havent-hi aquesta inflació i aquesta crisi de consum, que ho dèiem la setmana passada també, no? Que la confiança del consumidor està en mínims històrics des de l'any 1953, veurem com les empreses, per força, per gust o per força, hauran de retallar per aquí, no? No sé, Martí, no sé si tu ets una mica més optimista, però jo crec que bé, que sí que Anthropic ara l'estem veient molt disparada, però al final és que només tenim dos players en el mercat, no? I veig que un està fort, de moment, però l'altre ja s'està començant a desinflar, que és OpenAI. I veig que bé, que les empreses, que la demanda, sobretot entre les empreses, una cosa és el consumidor, no? Una cosa és som tu o jo, el ciutadà que ho fa servir allò per fer quatre cosetes a casa, no? Però les empreses, que en teoria són les que haurien de pagar, no? Les que haurien d'agafar aquestes versions més de pagament, que al final és el que els interessa a aquestes empreses, no? Aquests proveïdors o aquests creadors d'aquests models, que els hi paguin per als seus models, doncs veig que l'eufòria ara mateix no està tan extesa, o aquesta necessitat no està tan extesa, no? Estic molt d'acord amb tu. Fent una lectura a curt termini sí que potser té sentit o fins i tot es pot justificar que hi hagi empreses que al principi creien molt en l'explosió de la intel·ligència artificial, que al principi, i al principi, quan diem al principi em refereixo de fa d'un any a 2 anys, anunciessin grans inversions en intel·ligència artificial per augmentar els seus beneficis i que ara mateix estiguin veient que potser assumien que aquest impacte d'aquestes inversions seria més ràpid del que està siguent. I, per tant, ara es vegin obligades a retallar. Jo crec que moltes empreses necessiten un producte molt més mastegat a l'hora d'utilitzar-lo pel seu negoci diari. La gran majoria d'empreses no tenen un equip molt tècnic que et permetin agafar una tecnologia com és intel·ligència artificial i agafar tools, eines com Claude o OpenAI o ChatGPT i utilitzar-les en la teva cadena de business del dia a dia. Això requereix tenir una infraestructura adequada i tenir un talent adequat a la teva empresa. Si no tens els dos, o si no tens una visió clara des de management o des dels equips de direcció que et diguin per on anar a l'hora de com dissenyar el producte d'intel·ligència artificial que et permetrà, segons el teu negoci, optimitzar els teus beneficis, acabaràs veient que simplement estàs burning capital. Per què? Perquè està de moda, tothom ho fa, i si no anunciaves fa un any i mig, fa 2 anys, si no anunciaves que estaves gastant diners o invertint diners amb aquesta nova eina, llavors et quedaves com enrere i potser els inversors no et veien com a alternativa viable per les seves inversions, llavors estaves obligat a anunciar inversions i estaves obligat a invertir en aquesta tecnologia, però és que no és gratis, no és màgia. És una molt bona tecnologia, molt prometedora, però que requereix de temps i requereix de talent a l'hora d'implementar certs tipus de negocis. El futur serà diferent. D'aquí 10 anys, d'aquí 20 anys, veurem que el món haurà canviat completament per l'aplicació de la intel·ligència artificial en el dia a dia dels negocis, en el dia a dia de les persones, però no crec que sigui tan ràpid com 3 anys vista. Veurem aquest canvi, sinó que tardarà més temps en aplicar-se en economies reals i en economies d'escala de les empreses. Sí, totalment d'acord.
Si et sembla, acabem després d'aquest debat tan apassionant, acabem amb... Hi ha hagut algunes persones que ens han preguntat aquesta última setmana quines oportunitats veiem també al mercat ara mateix. Clar, la veritat és que costa de dir-ne, no? O sigui, costa de dir-ne perquè n'hi ha tantes, realment. Crec que tot el que, no sé si estàs d'acord, Martí, però tot el que està fora d'aquest cercle de la intel·ligència artificial, i per intel·ligència artificial em refereixo a xips, memòria i tota aquesta infraestructura, no, que requereixen els centres de dades, de refrigeració i d'energia energètica i tot plegat, i totes les de construcció també, no? Empreses com Caterpillar, que estan totalment disparades, o ACS, en el cas espanyol, que també és una empresa que s'ha posat amb el tema de construcció de dades i que porta, no sé si un més 100% en l'últim any, és bestial, o sigui, s'ha duplicat en l'últim any. Però a part d'aquestes, realment hi ha moltíssimes oportunitats. Aquesta setmana escoltava un analista que també m'agrada molt seguir, que deia que això s'explica perquè ara mateix, a veure si també què et sembla aquesta reflexió, ara mateix hi ha un triangle d'incertesa, no? O sigui, hi ha tres eixos d'incertesa que estan preocupant el mercat, com sabeu, i si heu seguit el curs també, que aprofito per recomanar, com sempre, que el feu. Us deixarem l'enllaç a la descripció, com sempre, per si el voleu seguir. Um, el que menys li agrada al mercat és la incertesa, no? O sigui, a la borsa el que menys li agrada és la incertesa. I ara mateix tenim una triple capa d'incertesa, o un triangle, o tres eixos d'incertesa. D'una banda tenim el tema d'Hormuz, que Hormuz, tot i que no, aquesta setmana també n'hem anat parlant, no? Tot i que està passant algun vaixell més, que si vols ara també explicar una mica quina situació hi ha, tot i que està passant algun vaixell més, és veritat que Iran segueix fent-ne de les seves i segueix dient que ells voldran cobrar un peatge en la forma bueno, d'una taxa per serveis ridículs de seguretat i administratius i no sé què més. I això preocupa el mercat perquè saben que la realitat en aquest estret no tornarà a ser mai com abans. Sempre hi haurà com aquest asterisc, no? O aquest punt d'incertesa que no saps mai quan et pot tornar a explotar, no? Hi ha també el tema dels tipus d'interès, com dèiem, i del fet de que tinguem una reserva federal molt més opaca que fins ara, que com dèiem en l'últim programa, que llença moltes menys pistes que la que estava llançant fins ara, i per tant el mercat està molt més a les fosques en aquest sentit. No sabem què passarà, no? En aquests 6 mesos que queden d'any no sabem què passarà amb la reserva federal, però sí que cada vegada més el mercat està descomptant 3 pujades de tipus d'interès, i això evidentment tampoc fa cap gràcia. I llavors també tenim una tercera capa d'incertesa, que és per tot aquest tema precisament que dèiem ara, no? De la intel·ligència artificial, d'aquest càpex per part de les grans tecnològiques i de si això realment seran capaces de monetitzar-ho o no, no? O sigui, com deies tu, és una tecnologia totalment revolucionària, però que està encara en una fase bastant embrionària, encara que a nosaltres ens sembli que portem molt de temps fent servir ChatGPT, per posar un exemple, no? Està en una fase encara molt embrionària, no? Sobretot en el punt doncs, d'implantació per part de les empreses. Com sabeu, els processos en les empreses són llargs. Adoptar noves tecnologies sempre és un procés llarg, complicat, que requereix, com tu deies, talent, requereix tota una infraestructura, no? Que no és tan fàcil realment d'adoptar, no? Llavors, bé, hi ha aquesta triple capa d'incertesa. No sé si tu també estàs d'acord que això podria ser el motiu que faci que hi hagi tantes oportunitats al mercat ara mateix, si creus que hi ha algun altre element que s'ha de tenir en compte. I aprofito també per al tema d'Hormuz. No sé si aquesta setmana hem tingut quina ha estat la situació a l'estret, si s'està recuperant mica en mica la confiança, o si, com deia aquest analista, tu creus que aquesta zona seguirà sent, no, una pedra a la sabata durant molt de temps. De cara a l'Hormuz, estem veient, aquesta setmana s'ha vist ja de manera més consistentment que estan passant vaixells, tant de oest cap a est com d'est cap a oest, per reemplenar subministres, i estan passant al voltant d'un terç dels vaixells que passaven, parlo d'entre dijous i divendres, estan passant un terç dels vaixells que passaven abans de la guerra, per tant, positiu, amb aquest es creu no només el mercat, sinó les empreses que t'ofereixen assegurar el vaixell ja no et cobren volums milionaris per assegurar el vaixell, sinó que ara mateix et cobren molts més diners que abans, però els vaixells s'ho poden permetre. I estem parlant de petrolers, estem parlant de vaixells de gas natural liquat, estem parlant de vaixells amb productes petroquímics, etc. Ara mateix comencen tots els productes, tota la varietat de productes que solia passar per l'Hormuz estan començant a passar. I el gràfic es veu bastant clar. Em vaig passar un gràfic aquesta setmana que es veia. Quasi un terç del volum habitual s'està recuperant i el mercat, per aquest motiu, jo crec que s'ho està creient.
Segon motiu, o segon tema que has comentat, grans oportunitats i gran incertesa respecte a què passarà amb la inflació i què passarà amb els tipus d'interès. Abans avançaves que hi havia una possibilitat de pujar tres tipus o tres vegades el tipus d'interès als Estats Units fins a acabar l'any. Crec que 3 és bastant alt. Es parla d'un, de manera segura. 2 i 3 potser, depèn de les dades de llocs de treball i depèn de les dades d'inflació que s'esperin. I aquesta setmana s'ha anunciat, s'ha publicat que les dades esperades d'inflació són més baixes que de fa un mes. Ara s'espera una inflació elevada, però d'un 3,4%, que no arriba al 4%, mentre que fa un mes parlàvem d'inflacions esperades de 4%. La inflació baixa pel que redueix una mica la probabilitat de grans pujades de tipus d'interès. Això en teoria és bo per la borsa i, i no només per la borsa, sinó per la persona que normalment segueixi el preu de l'or. L'or i la inflació normalment van relacionades, però és que l'or porta quasi un mes de baixades constants. Mentre que fa mesos, fa 6 mesos, fa 10 mesos, fa un any, parlant de que l'or no parava de pujar, i és veritat, l'or no parava de pujar, però va arribar als $5.000, es va estancar als $5.000 i ara, just divendres, va baixar dels $4.000. És a dir, per l'inversor que vulgui una oportunitat per posar diners de manera segura i que d'aquí 2 o 3 anys veure que com a mínim ha augmentat el seu capital, jo crec que és un bon producte per tenir cartera, per diversificar i aprofitant que ara mateix està a preus més accessibles i que s'espera una inflació més elevada del normal i parlant respecte al passat es correlaciona de manera positiva, és a dir, quan la inflació és una mica més elevada del normal, l'or tendeix a fer-ho millor. I quan el Banc Central comença a pujar tipus d'interès, l'or tendeix també a fer-ho millor. Per tant, una idea d'inversió. I d'altra banda, també hi ha moltes oportunitats de mercat, com són les inversions tradicionalment de valor, diguem-ne, que no s'espera que creixin de manera molt alta en el futur, però són negocis que es considera els preferits per Warren Buffett, els preferits per Berkshire Hathaway, que es considera són negocis que tenen grans productes i que de manera defensiva saben guanyar diners i saben defensar aquest guany de diners i tenen pocs competidors. Doncs estem veient que ja el mercat aquestes setmanes està rotant de productes de més risc, com intel·ligència artificial, etc., a productes més defensius o més de valor. Aquesta setmana veiem una pujada d'aquests productes de 1,5%. És a dir, no és que el mercat estigui venent i comenci a baixar i estigui simplement venent i quedant-se amb el capital, sinó que està rotant aquest capital amb productes que estan amb molt bones oportunitats i amb molt bones valoracions, com mencionaves fins ara. Sí, és veritat, O sigui, ahir jo crec que també arran d'aquestes notícies d'OpenAI vam veure una rotació bastant important cap a, com dius tu, una rotació que s'ha anat produint sobretot des de, bueno, sí, al llarg de l'última setmana cap a valors més defensius, no? Valors que estaven més castigats, perquè no ens, a veure, no ens enganyem, són valors avorrits, no? O sigui, són valors avorrits en un moment en què tothom inverteix en intel·ligència artificial, en un moment en què hi ha aquesta eufòria perquè SpaceX surt a borsa, perquè et vindrà OpenAI, perquè et vindrà Anthropic, no? Que tens aquestes empreses que t'estan creixent un 50 o un 100% en un sol mes. Clar, jo entenc que posar-se en una acció d'aigua potable és una mica avorrit. Clar, és avorrit, no? O invertir en McDonald's, o invertir en una empresa de gestió de residus com Waste Management o Waste Connections, no? Empreses que són, com dius tu, les preferides de Warren Buffett, no? Per què són preferides? Doncs perquè són models de negoci ultra resistents en qualsevol context econòmic, no? Alguna vegada podem parlar, de fet, de com funciona McDonald's com a empresa, per exemple. McDonald's és una empresa immobiliària, no és una empresa de restaurants, de restauració, no? Però això en podem parlar en alguna altra ocasió, i és una empresa molt més resistent del que sembla, no? Llavors, bueno, és veritat que si ara ja comença a haver-hi, no, una certa preocupació perquè s'està assumint un risc excessiu amb totes aquestes empreses, més d'intel·ligència artificial, d'infraestructura d'intel·ligència artificial, les que sortiran beneficiades són totes aquestes empreses que durant tant de temps han estat castigades, no? Empreses de salut, per exemple, o això, empreses de consum bàsic, empreses com Procter Gamble, com PepsiCo. Bueno, el llistat és extens. Jo sí que, si hagués de dir per mi les dues oportunitats més clares del mercat ara mateix,
són empreses que precisament no són defensives, però que jo considero que tenen models de negoci molt, molt consolidats i molt estables i molt segurs, i són Meta i Microsoft. Suposo que no sorprenc a ningú. Fa setmanes que dic que em semblen oportunitats bestials. Aquesta setmana seguien baixant, no? Microsoft, de fet, s'aprovava els 300 euros per acció, que és que és molt barat, o sigui, és molt barat. Està pagant 20 vegades per Microsoft. Ara acabo, només una última reflexió. Està pagant 20 vegades per Microsoft o 17 vegades per Meta, que és un preu semblant al que es pagava l'any 2022, quan tothom es pensava que Meta estava acabada, perquè venia TikTok, perquè en Zuckerberg estava boig amb el tema del metavers i ningú volia invertir en Meta. I Meta em sembla que va baixar a un PER de 14. Ara està a un PER de 17. És veritat que ahir divendres van remuntar una miqueta perquè jo crec que a la que la gent comenci a obrir els ulls veuran que aquestes empreses estan molt i molt infravalorades, no? Però jo crec que són grans oportunitats. És veritat que aquesta setmana llegia un tuit, clar, això sempre passa, no? Que quan les empreses estan a dalt de tot, tothom en parla bé i són fantàstiques i són genials i tots els analistes pugen preus i que sí, que ara és el moment d'entrar, que tot va superbé, que no sé què. Què passa? Que la gent entra en el pitjor moment, que és quan estan a dalt de tot, i en canvi quan estan a baix de tot amb rebaixes, les opinions són super negatives, no? Tot va malament i tot no sé què, i aquestes empreses i tal. Bueno, fa molta gràcia això de que la gent canviï la seva opinió sobre un negoci en funció de si està més amunt o més avall en borsa, no? Aquesta setmana veia un tuit, de fet més d'un, que deia que el que està passant amb aquestes empreses és que com que estan augmentant tant el CAPEX, s'estan tornant tan intensives en capital pel fet de totes aquestes inversions que estan fent en centres de dades, en intel·ligència artificial, la gent les està començant a valorar com empreses industrials, no? Empreses molt... Fins ara eren empreses amb assets molt lleugeres d'assets de capital, i ara, en canvi, estan sent empreses que estan tornant molt intensives en capital. I això està fent que hi hagi inversors que les comencin a valorar com si fossin empreses industrials de molta qualitat, això sí, però empreses industrials. Què passa? Que una empresa industrial la valores a 17-20 vegades i no a 25-30, que és com es valoraven fins ara aquestes empreses. Jo amb això no hi estic d'acord, Martí. Veig que aixeques la mà, no sé si tens una opinió diferent. Sí, no. És una opinió que està assegurada al mercat i, de fet, fun fact, valorar aquestes empreses tecnològiques com industrials és que Google, aquesta setmana, ha anunciat s'ha anunciat des del mercat que hi ha una empresa que surt del Dow Jones Industrial Average, com és Verizon, i la que entra és Google, que no era una empresa industrial, però ara, per algun motiu, es considera que ha de pertànyer a aquest Dow Jones Industrial Average, que normalment hi ha empreses, com dius tu, industrials, però de manera física, que venen productes que tenen una gran infraestructura en quant a edificis, en quant a fàbriques, etc. Però mira, ara també tenim Google com a indústria. I també volia mencionar que quan has mencionat Microsoft, és que aquesta setmana també s'ha anunciat que Michael Burry, l'inversor que es va fer famós perquè va predir la crisi financera del 2008 i va guanyar molts diners al seu hedge fund contra tot el mercat el que s'esperava, doncs ell ho va predir i s'ha anunciat que Michael Burry ha comprat opcions de call, és a dir, ha apostat a favor de manera bastant important de Microsoft i ha comprat unes opcions que et permeten comprar Microsoft a finals del 2027 per un preu de $700 per acció. I estem parlant que ara mateix Microsoft està en un preu de 300 i poc dòlars per acció. És a dir, Michael Burry espera que, idealment, més que es dupliqui l'acció de Microsoft, però més que res espera que en el proper any pugi de preu i que aquesta opció de compra que ha comprat, que és una opció de compra, no és comprar Microsoft d'aquí un any, sinó és poder comprar Microsoft d'aquí un any, que és un producte una mica diferent, que explicarem en el nostre curs de Borsaires què és exactament aquest producte, però simplement és apostar que Microsoft pujarà molt en el següent any i guanyar diners en conseqüència. I és que Michael Burry també porta un parell d'apostes que les ha encertat, com són, va apostar en contra de Palantir quan Palantir estava hiperalta i ha passat més d'un 30% des que va apostar en contra, és a dir, està guanyant bastants diners. I també, quan Nvidia va arribar a 220 i pico dòlars per acció, també Michael Burry va apostar en contra, va vendre i també ha guanyat més d'un 10% des de llavors. És a dir, més o menys,
aquest inversor segueix el mercat, sap del que parla i veu Microsoft com una bona oportunitat. Per tant, jo crec que recomanar Microsoft des d'aquest podcast és una bona idea. I hem donat 3 idees d'inversió. Meta, Microsoft i OR. Per tant, si esteu avorrits i no sabeu on invertir, doneu una oportunitat a aquestes 3 idees. Sí, és que confiança absoluta en aquestes empreses. Vull dir, totes aquestes tesis baixistes, jo crec que assumeixen una idea errònia ja d'entrada, que és que consideren que aquestes empreses no estan sabent monetitzar tota aquesta inversió que estan fent. Jo amb això no hi estic d'acord. O sigui, una cosa és que Meta tota aquesta capacitat de computació no l'estigui llogant a tercers i se l'estigui quedant només per ell, a diferència del que està fent, per exemple, Elon Musk amb Grok i amb aquests centres de dades gegants que ha construït, no? Que en parlàvem amb els colossos, que en parlàvem fa un parell de programes. No? Una cosa és que no ho estiguin llogant a tercers i l'altra cosa és que no estiguin aprofitant aquesta capacitat de computació. O sigui, hem parlat moltes vegades de com el model, de com el negoci publicitari de Meta està disparat ara mateix, estan augmentant els marges, estan augmentant els preus i la gent està disposada a pagar. Els clients estan disposats a pagar perquè és que els seus anuncis, els anuncis no? Que postegen, que comparteixen a través de les xarxes socials de Meta, que com sabem són les més utilitzades del món, utilitzades en alguns casos per 3 o 4 bilions de persones. En aquests casos estem parlant de que estan arribant molt millor als seus públics perquè Meta està aconseguint cribar molt millor, està aconseguint teledirigir molt millor l'anunci perfecte a la persona perfecta, a l'usuari perfecte, no? I això en gran part és també per aquesta, no només perquè tenen un gran coneixement de l'usuari, sinó també perquè a través de la intel·ligència artificial estan oferint més eines als creadors d'aquests anuncis, no? Els anunciants, i vaja, i els anunciants estan encantats, o sigui, estan pagant, em sembla que d'un any per l'altre els hi han augmentat un 13% el preu de la publicitat i la gent ho paga, o sigui, la gent es baralla per anuncis de Meta, perquè de fet funcionen com una subhasta i això funciona així perquè s'ho poden permetre, perquè hi ha tanta gent que està disposada a pagar per anunciar-se a través de les seves xarxes que poden permetre's de funcionar així, no? Llavors, clar, Jensen Huang, de fet, ha dit que el CEO d'NVIDIA ha dit que Meta és qui millor està monetitzant la intel·ligència artificial. I això tots aquests analistes de Twitter, que em fa molta gràcia, que sí, que el CAPEX i que les empreses industrials i que no sé què, per algun motiu ho obvien, no? I llavors, i ja acabo, obvien una última cosa, que és que això està molt bé perquè la música, mentre estigui encesa, la gent seguirà ballant, no? I totes aquestes empreses no, que venen xips i que venen memòria i que venen infraestructures seguiran fent-ho molt bé i seguiran guanyant molts diners. Però és que oblidem que qui controla la música, qui controla l'equip de so, són aquestes hyperscalers, com Meta, com Microsoft, com Amazon, com Alphabet, que són les que estan posant calés en aquest cercle. A la que vegin que la cosa... Això que dèiem abans, no? Que es pugui frenar una mica, que es pugui refredar una mica, que es vegi que les empreses no estan implementant tan ràpid la intel·ligència artificial com s'esperava. A la que vegin que la cosa es frena una mica, aquestes empreses faran una retallada a la seva inversió en intel·ligència artificial que no vegis. I aquestes empreses es dispararan i totes les que estan aquí multiplicant per 8 o per 9 o per 10, no? El seu preu en l'últim any es desplomaran un 80%. Es desplomaran un 80% d'un dia per l'altre, perquè és que no podem oblidar que qui està alimentant aquesta roda són aquestes grans empreses. I aquestes grans empreses algun dia també els seus inversors els hi demanaran explicacions. Microsoft porta plana des de l'any 2023. Porta 3 anys plana. Tu no inverteixes en Microsoft per estar-te 3 anys pla. Per això inverteixes en una empresa defensiva que et pagui un dividend del 4% anual i com a mínim superes la inflació. Però és que no inverteixes en Microsoft per estar pla durant 3 anys. Si Microsoft paga un dividend ridícul. Vull dir que i les recompres ara mateix també les han retallat perquè amb tota la inversió que estan fent en intel·ligència artificial, tot aquest CAPEX, totes ho han hagut de també retallar una mica. Llavors, clar, tu no inverteixes en Microsoft per estar a 3 anys pla i aquí la gent demanarà explicacions i Microsoft en algun moment haurà de dir, escolta, el que no pot ser és que tots aquests aquí estiguin pujant a costa meva i que jo en canvi porti parat en borsa durant 3 anys, no? Jo crec que hem de tenir molt clar qui mana aquí. Qui mana és qui posa els diners, és qui està pagant la festa. A la que deixin de pagar, a la que deixin de posar diners, aquest cercle es trenca i totes aquestes empreses que estan tan disparades, bueno, crec que es fotran una bona patacada. No ho sé, Martí, jo ja saps que prefereixo anar amb els guanyadors eterns, no? Que són aquestes grans empreses, aquestes grans tecnològiques
que des de fa tants anys, no, ens estan demostrant que són els millors negocis del món, que no amb unes empreses que no tinc clar d'aquí 6 mesos on poden estar. Estic molt d'acord amb tu. I és que si vols tenir un portfolio més o menys diversificat, vols saber d'on et ve el teu risc i vols saber que hi ha unes empreses que et proveiran d'un risc adequat i que tenen unes bases molt sòlides, com són les Magnificent Seven, que ara potser SpaceX també potser entrarà en aquestes Magnificent Seven, potser no, depèn de què passi en el futur, i altres empreses del teu portfolio que sí que pots permetre que tinguin més risc i que tu, com a inversor, mentre siguis conscient del que tens a cartera, endavant. Però llavors que no et sorprengui si en 2 mesos veus que les teves empreses de més risc han perdut un 50%. Perquè pot passar completament que d'aquí 2 mesos, si, com deies tu, els grans DJs d'aquest mercat apaguen la música, doncs aquestes empreses poden fotre una patregada del més del 50% en 2 mesos completament. Per tant, anirem seguint des de Borsa aquestes notícies. La setmana que ve estem pendents de més dades d'inflació, la setmana que ve estem pendents de més anuncis de resultats i els seguirem comentant. I tant, seguirem estant aquí. Res més, no, Martí? Ens veiem la setmana que ve. Molt bé. Adéu, Borsaires. Fins la propera. Una abraçada. Adéu a tothom.